La jornada d'aquest diumenge 6 de setembre ha començat amb la reunió de l'equip repassant els últims detalls. Començarem amb aquest espectacle del grup de Ritmos i Costumbres del Perú. Al migdia, el grup de Perú ens ha ofert un espectacle a la plaça de l'Església de Calella. Després de dinar, els grups s'han desplaçat fins a Peramola i Arenys de Mar. Buenos días. Buenas tardes. Buenas tardes ya. Bueno, os informo solamente lo que vamos a hacer ahora. El grup de Perú ha anat fins a Peramola, on han actuat conjuntament amb els grups locals de la població. Molt contents de tenir grups entre nosaltres com Colòmbia, Perú, Equador i Illa de Pascua. Els organitzadors a Peramola han convidat el grup a Perú a sopar. El grup de Colòmbia ha anat fins a Arenys de Mar, on han arribat i han provat el so i l'escenari.
cultura segura. Gràcies a tots els valents per fer-ho possible. Que estem gravant. No veig res. Mira, si s'està empatant. Anava a dir, el que vull animar... S'està empatant de riure.